Sí, es verdad, nos toca otro partido en Champions, nos faltan solo 2 partidos para acabar la primera fase y tenemos muchas ganas de ir a competir, a jugar a nuestro ritmo, a jugar como nosotros sabemos y de llegar con opciones para cumplir nuestros objetivos al final. El equipo está muy bien, estamos en un buen momento de forma. Estamos compitiendo mejor fuera también, venimos de 2 victorias consecutivas fuera, así que queremos mantener la racha, pero esto pasa por nosotros. Tenemos que mantener nuestra filosofía de juego, estar muy atentos a los detalles y seguir trabajando como lo sabemos. Sí, sobre todo en esta competición en Champions, ningún partido es fácil, incluso más jugando fuera, así que estoy seguro de que ellos querrán ganar el partido, van a querer ganar por su gente, por su trabajo, por su equipo, pero nosotros tenemos que hacer nuestra cosa. Creo que tenemos muchas opciones y tenemos que mantener nuestro estilo de juego. Pues la verdad que sí que tienen buenos jugadores, tienen 2 o 3 que están ahí para coger más tiros y así, pero nosotros creemos que con nuestra filosofía de defender y hacer bien cada uno su parte, creo que podemos llegar muy bien para competir con ellos. Doncs molt bé, en un estat de confiança alta, degut al treball que estem fent en el dia a dia. Crec que des de fa unes setmanes hem trobat un bon punt i equilibri en el nostre joc, l'equip es demostra molt segur a les coses que fa, ha connectat molt bé amb diverses situacions de joc i és capaç de créixer durant el partit, i sobretot una de les coses més importants, que a més hem fet un pas endavant de solidesa també fora de casa. I crec que això tot ha sumat a que l'equip creixi, sobretot des dels entrenaments, però creixi en el dia a dia i en els partits, a la competició, en el minutatge, fent moltes coses en el joc que ens permet ser encara més competitius i això, sobretot és aquest punt de confiança i de seguretat en nosaltres mateixos. Sabent això, que és una realitat que és un equip diferent el que va venir aquí a casa, recuperant dos jugadors que són molt bons i molt determinants en aquest equip. Crec que no ens podem equivocar pensant que serà un partit similar al que vam tenir a casa, tot i que vam fer coses molt ben fetes nosaltres aquí. Ells han demostrat que són un molt bon equip, liderant la seva lliga, és un equip molt, molt competitiu i més a casa seva, però nosaltres, i aquí està la gràcia d'aquest equip, que ens estem enfocant sobretot en les coses que nosaltres podem fer bé cada dia en l'entrenament i en els partits. Els rivals ens ho posaran difícil, com sempre, com en tots els partits, però nosaltres estem molt focalitzats en seguir creixent com a equip, en seguir cuidant la nostra identitat, en seguir fent el bàsquet que nosaltres volem ensenyar a la nostra afició, ser reconeixibles dintre d'aquest estil de joc, sabent això, que tenim un partit difícil, però que és una altra oportunitat de créixer i de demostrar-nos a nosaltres mateixos que tenim una capacitat molt alta de competir contra qualsevol rival i a qualsevol camp. Drexel, que és un jugador amb una capacitat anotadora molt, molt alta, molt elevada, que és un jugador a tenir molt en compte per això, perquè té moltes maneres diferents d'anotar. I Broussard per la posició en la que juga, un base amb una capacitat també anotadora alta, que dirigeix molt bé el joc. Són 2 jugadors que els han canviat l'equip i els han donat també això, confiança per jugar i competir contra tots els altres rivals. És un equip físic que ens plantejarà un partit de ritme, però sobretot físic a la seva anella, amb la seva defensa de canvis o defensant agressius en el pick and roll, intentaran això, que no siguem capaços de trobar bàsquets fàcils o spot-ups
i nosaltres hem d'intentar seguir fent les nostres coses. També una de les coses que crec que determinaran una mica el desenllaç del partit serà el rebot. És un equip que va molt bé en el rebot ofensiu, doncs això, tenir en compte aquestes coses del joc físic, si som capaços de portar-lo cap al nostre ritme de joc, doncs seguirem competint com ho hem fet fins ara.